Origen i característiques de les plantes. Les plantes van evolucionar a partir d'algues verdes que es van adaptar a viure en ambients humits. Progressivament aquestes algues es van transformar en organismes adaptats al medi terrestre. Les plantes, tot i que no poden desplaçar-se, abunden en tots els ecosistemes existents a la Terra, sempre que disposin de llum i humitat. En conseqüència, mai no les podrem trobar als fons marins, on no arriba la llum, ni en aquells deserts on no hi ha aigua. Característiques generals de les plantes. Totes les plantes comparteixen una sèrie de trets diferencials. Són organismes pluricel·lulars, és a dir, estan formades per moltes cèl·lules, que a més són cèl·lules de tipus vegetal. Són autòtrofes. La clorofil·la és capaç de captar l'energia lluminosa del sol i utilitzar-la per transformar la matèria mineral en molècules orgàniques. Aquest procés s'anomena fotosíntesi. Necessiten fixar-se al terra. Per això tenen una prolongació, l'arrel, que creix cap a l'interior de la terra. L'arrel té prolongacions nombroses i fines, anomenades pèls absorbents, per on les plantes absorbeixen l'aigua i les sals que hi ha al terra. Grups de plantes segons el seu grau d'evolució. Hi distingim 3 o 4 grups principals. Els briòfits són les plantes més primitives, que inclouen les molses i les hepàtiques. Els pteridòfits són plantes amb vasos conductors de saba. Inclouen les falgueres i els licopodis. I, finalment, tenim els espermatòfits, on hi distingim 2 grups principals. Les gimnospermes, plantes amb llavors sense protegir per un fruit, per exemple, pins, cedres, avets, i el grup de les angiospermes. Són les més complexes. Tenen llavors protegides per un fruit i incloem aquí plantes com els roures, els faigs, els rosers, etc. En primer lloc, parlarem dels briòfits. Són les plantes més primitives i no disposen de vasos conductors de saba. Per això són molt petites. Necessiten aigua per reproduir-se i tenen un cicle de reproducció sexual i altre asexual. A les molses hi distingim les següents parts. El rizoide són unes falses arrels que els hi serveixen per arrelar-se al substrat. El cauloide és una falsa tija. Els fil·lidis són falses fulles on les molses fan la fotosíntesi. I els esporangis són la seva fàbrica d'espores, és a dir, de les seves cèl·lules reproductores. Després tenim els pteridòfits. Els pteridòfits van aparèixer a la Terra després de les molses. Parlarem sobretot de les falgueres. Les falgueres, igual que les plantes amb llavors, tenen veritables arrels, tiges i fulles,
a més de vasos per on circula la saba i altres teixits especialitzats. Les falgueres són plantes de zones humides i temperatures suaus. Necessiten aigua per reproduir-se i les seves dimensions varien des d'uns pocs centímetres fins a 1 metre. La presència de vasos conductors permet a les falgueres fer-se més grans, ja que la saba pot arribar a zones molt allunyades de les arrels. Tenen també un cicle de reproducció asexual i altre sexual. Els principals òrgans de les falgueres són les tiges, generalment subterrànies i horitzontals, i que reben el nom de rizomes, s'encarreguen també d'emmagatzemar substàncies de reserva. Les arrels, que creixen al llarg de la tija i no en un extrem de la planta, les fulles de formes variades i molt dividides, anomenades frondes, broten amb les puntes enrotllades en espiral i es van desplegant a mesura que creixen. I les falgueres es reprodueixen per espores. Aquestes espores es troben a la part de darrere de la fulla, formant els sorus, que són els esporangis de les falgueres. Després tenim les gimnospermes. Les gimnospermes, igual que les angiospermes, són plantes amb llavors i tenen les següents característiques. És el grup més antic de plantes amb llavors. Les llavors no es troben a l'interior d'un fruit. Les llavors acostumen a estar envoltades d'estructures protectores, com passa amb els pinyons de les pinyes. El grup més abundant de les gimnospermes són les coníferes, com els pins, els avets, els xiprers, els cedres. Són plantes de fulla perenne, és a dir, les fulles cauen durant tot l'any, en lloc de totes a la tardor. A mesura que cauen, en van sortint altres de noves i, per tant, mai deixen de tenir fulles. Les seves fulles, finalment, hem de dir que tenen forma d'agulla. Les angiospermes. Acabem de parlar dels diferents grups de plantes amb les angiospermes. Són plantes que tenen les seves llavors protegides per un fruit. Les seves llavors són vistoses i de colors variats. En distingim dos grups, les monocotiledònies, les llavors de les quals contenen un sol cotiledó o fulla embrionària, com passa en els cereals, i les dicotiledònies, que tenen llavors amb 2 cotiledons o 2 fulles embrionàries. A aquest grup pertanyen la majoria de les plantes comunes, com ara els arbusts i els arbres.